I en aquests moments toca donar la benvinguda a en Bru Esteve, en Joan Gribé, com esteu? Això era un home que no anava molt fi de memòria, d'acord? I va al metge. Mira, com sigui... I al cap d'uns dies, un amic seu li pregunta... Com sigui falta. Tu, perdona, com es deia el doctor que et va atendre a l'hospital? No? Com es deia? I ell es posa a pensar, i diu... Ai, com era aquella muntanya que té una abadia, que té un monestir, que hi ha una verge que és com molt bruna de pell... Com es deia? Com es... Montserrat. Ah, això! Sí. Montserrat, com es diu el metge que et va atendre? Està ben trobat. Està bastant bé. Està ben trobat. Bon acudit. Gràcies. Mira, és igual. Pujant el nivell. Jo en tinc un, també. A veure... Escolta'm. Li diu... Doctor! Em fa mal la panxa i necessito descansar. Què? Em fa mal la panxa i necessito descansar, doctor. Em recomana vostè banyar-me amb diarrea? I el doctor respon... Home, si és abundant i tant que sí! Prou de riure's, no, ja? Sí. Vale, prou de riure's. Que això és sèrio, a veure, no s'ha rigut. No et preocupis, sí, perquè riure no s'està rient. Alguna vegada, deia, heu tingut algun amic que sempre fa broma, que està tot el dia fent acudits, que està sempre fent conya. Jo no, perquè automàticament deixo que... O sigui, prohibeixo que siguin els meus amics. Doncs aquest és un tema que no fa gens de gràcia. Ja ho sabem. Mireu, llegim, sisplau, i tu, sisplau, no m'insultis tota l'estona, Julià. A veure, sisplau. Aquesta introducció era per portar-nos en una notícia de El Mundo, no sé si en sou lectors habituals. Sí, per riure també. Ens diu, explicar massa acudits dolents podria ser culpa d'un problema neurològic. També et dic que això t'ho podria haver dit jo sense cap mitjà, o sigui, sense ser jo cap mitjà de comunicació, eh? Però, endavant amb l'exclusiva. Prenem, Juliana. Endavant. Sisplau, va, nois. Una dona es veu que després de molts anys de conviure amb bromes, acudits, i ocurrències nefastes i nits de no dormir per culpa dels comentaris graciosets del seu marit, va decidir portar l'home al metge, d'acord? I, sorpresa, es veu que aquest home tenia la síndrome de Witzelsucht. Allò que són un anglès, un francès i un català que entren a l'Apolo. No, Joan, ara no. Joan, guarda-te'l, i si no et pots aguantar, potser és que tens síndrome de Witzelsucht. Witzelsucht. Exacte, com deia, que és una condició causant de la impossibilitat de controlar quan un fa broma, d'acord? No sé si us ha passat. Es veu que, a més, per fer-ho encara més insofrible, normalment les bromes tenen un alt contingut sexual. Notava. Voleu veure una cosa que no es pot controlar? No. Vols veure una cosa que potser no et fa riure, però et farà obrir la boca? Joan, a veure, voleu que li diagnostiqui jo o ens esperem a que també ho digui un dia? El que està clar és que si coneixeu algú que no pot parar de fer comentaris inapropiats, el que heu de fer és portar-lo immediatament al metge perquè potser té la síndrome de Witzelsucht. Vaja. Sembla que un home qualsevol ara ja no pot fer ni una miqueta de broma, de conya, una mica de xerinola. Depèn. Ens estan tallant les ales. Si al final em direu que un home que es passa el dia fent bromes sexuals, explicant acudits dolents, no deixa dormir la seva dona, està malament del cap aquest home? Està fatal? Quina ocurrència. Com avança la ciència, sort en tenim. Quin gran descobriment. Un paio que sembla neuròtic, que actua com si fos un neuròtic, i que tothom pensa que és neuròtic, ara resulta que és neuròtic. No piquis la taula. És que ja ho sabíem, això. Bueno, Joan, tota prevenció és poca, perquè com a servei públic hem de dir a la gent que potser esteu al costat d'una persona que, no sé, està malalta, té alguna condició d'aquestes, perquè hi ha molta gent que no sap que té síndrome de Witzelsucht. Que sí, que ja ho sabem, el que passa és que contractar-vos a gent com vosaltres desgrava impostos. Joan, però t'ho pot explicar. Us ho pot explicar. Però deixeu-vos de barallar. Més enllà de les rialles, de la brometa, de la gatzara que fem de tant en tant... Sí que fem gatzara. A mi em preocupen les bogeries. Sí, bueno, no diguem bogeries, diguem dèries, diguem excentricitats. Em preocupen les borrades, ¿vale? Que passen i ens ha sorprès moltíssim això. Como veis, aquí hay mucha nieve y vais a comprobar que esta nieve no es nieve de verdad, es puro plástico.
Si el loco sóc jo, no? De tant en tant. Vull dir, aquesta dona acaba de dir que la neu, que no és neu perquè està caient. Heu vist que us ha arribat aquest bulo? S'ha vist, s'ha vist. Aquesta fake news, vull dir, que diuen que és puro plàstic la nieve. No, què està dient, senyora? Ah, per què diu que la neu és plàstic? Bueno, pues té les seves evidències científiques, segons ella. Això és el que diu aquesta dona. Lo voy a quemar con el mechero para que veáis lo que quiero decir. Esto, como veis, no se deshace, por mucho que yo le ponga fuertísimo el fuego, y se queda negro. El olor es a plástico quemado. Sé que en muchos sitios ha nevado y lo podéis comprobar por vosotros mismos. Vale. Esto debería de caer agua, deshacerse, porque es obvio que con el fuego se tiene que deshacer. Mirad cómo ha quedado de negro todo. Poca feina, O sea, esto es una mierda que nos mandan. Esto es puro plástico. Sí, tanto. Y nos siguen engañando con todo. Jo tinc moltes preguntes, nois. A veure. Aquesta dona, qui és? Això per començar. Sí, bona pregunta. Per què està intentant cremar la neu? Sí. No ho entenc. Com, en quin moment ha començat a cremar la neu? Per què algú hauria de voler-la enganyar? Quina seria, en principi, el complot pel qual algú voldria enviar-li neu de plàstic a sa casa? Com, o sigui, quin treu res de fer amb plàstic? I a part, no cal cremar-la per comprovar si és plàstic. Si cas, ja es fondrà, no? Ara. Però és que, a veure, si no ets ni científic ni epidemiòleg, bueno, doncs, com, no sé, tinc la sensació que abans de dir una borrada com la que diu aquesta dona, pots entrar a Google, no? Poca feina. Pots que no els quema la nieve. Molt bona idea, Roger, això és precisament el que hem fet i la resposta és prou clara, val? Us ho dic una mica science for dummies, que diem els que sabem anglès. Quan apliquem foc a la neu, aquesta no esdevé aigua, sinó que se sublima. Això vol dir que es converteix en gas. En gas, molt bé, Roger. Molt bé, l'alumne avantatjat de la classe. Es veu, a més, que el color negre és del combustible de l'encenedor, que no crema del tot, i per això hi ha restes de combustible a la neu mateix. Val. Fins aquí ho tenim tot clar. Sí. Però la meva pregunta, ojo aquí, perquè... Clar, la neu no és falsa, estem d'acord aquí. Clarament no ho és. Però com podem saber que el que no és fals és el foc? Ah, doncs voldries... Has vist que he estat pensant tota la tarda i potser crema. Era foc de mentida? Crema. M'enteneu o no? Vull dir, jo, per exemple, si tinc aquest paper... Joan. I aquest encenedor que... Joan, ensenyi d'això aquí. Joan. És antiviento. Joan. Veus? Joan, aleshores, no es veu la flama, però mira, passes per aquí. Però què fas? Heu patit, per un moment? Home, us pensava que el detector de humus em detectaria? Doncs no em detectarà. Acaba de fer una llumeta, Ha sigut poquet, sac més greu pel llibre que explicat. Ui, però fot olor, Sí que fa olor. Bueno, escolta'm, ja sabeu, estem no? o no? Sí, un pare li diu a l'altre. Joan, per favor, control. Com es diu la teva filla? I diu, Oreo, i la teva, Maria, com les galetes! Nois, podem acabar ja aquesta secció? És el millor que s'ha dit avui. No acabarem la secció, acabarem el programa. És que no puc, me'n vull anar a casa per sempre. Estic del piròman, de la síndrome de Wittgenstein. I de tots vosaltres, que ho deixarem aquí. És esgotador, això. Marxem abans, no... Fins la setmana que ve, Roger. O no. Déu vol, perquè aquest ritme... Ja veurem, perquè si ja anem aquí encenent focs a la ràdio... Escolteu! Per favor, parem ja. Prou. Gràcies a tothom. Bona nit. Adéu. Llegim, sisplau, la notícia d'avui. Llegim, sisplau, la notícia d'avui.